vesprada des de les Torres de Serrans de València. Estem a punt de viure l'acte que marca l'inici de les falles. És la vesprada de la Crida i centenars de persones esperen que Laura Caballero, fallera major de València, doni el tret d'eixida de les festes de 2011. Ho farà, com mana la tradició, amb un discurs en el que convidarà fallers, veïns i visitants a disfrutar de les falles. Com poden veure, hi ha un ambient festiu impressionant, vora 50.000 persones omplint el pont de Serrans, el pont de fusta i els peus de les torres. Ningú no vol perdre's el moment que oficialment comença l'agenda fallera de l'any. I ahí ja tenim en imatges les components de l'acord d'honor que ja estan esperant el moment de poder pujar a la tribuna d'autoritats. També l'orquestra Monte Carlo, que des de les 6 de la vesprada està amenitzant estos moments previs a la Crida. Una orquestra, una de les més importants de la comunitat valenciana. Carmen Monzonís, fallera major infantil de València, està ja també als peus de les Torres de Serrans, somrient com sempre. Lluís, un vestit, un espolí, baix el nom de Carpio en color coral. Guapíssima la fallera major infantil, esperant, com no, que arribe la fallera major de València, que és l'autèntica protagonista d'esta vesprada nit de festa. Ahí tenim Laura Caballero Molina, fallera major de València 2011, agarrant del braç a la seva fallera major infantil, acompanyades les dos també pel president de la Junta Central Fallera, Félix Crespo, i entrant en les Torres de Serrans. És una nit màgica, una nit impressionant sobretot per a elles, les màximes autoritats falleres de la ciutat. I el públic està esperant aquest moment que comença l'acte de la Crida. Ja ho han vist, tots tenim ganes de festa, de passar-ho bé, de començar a viure les falles, i per això s'han traslladat fins a la vora del riu Túria més de 200 comissions de falles, totes venes, amb el seu estendard identificatiu, eixe estendard que sempre es representa en passacarrers, en l'ofrena, i que ocupa un lloc privilegiat en el casal. Un estendard que esta vesprada fan ondejar per crear ambient i deixar ben clar que estan presents en este primer acte de les falles de 2011, i les pancartes que hem vist, indispensables també, perquè representen l'estima que els valencians tenen cap a les seues màximes representants falleres. El més habitual és que cada comissió que té una senyoreta o una xiqueta component de les Cors d'Honor faci una pancarta per demostrar-li que estan ahí al seu costat en este any tan important per a d'elles. Moltíssimes gràcies, amics! Gràcies a tots, ha sigut un plaer un any més estar en esta meravellosa Crida de l'any 2011. Ara sí, vos deixem ja amb els actes pre de la Crida. Crec que n'hi ha un vídeo que podreu veure immediatament ja les falleres majors i l'alcaldessa vos anuncien que comencen les falles. Gràcies a tots, bona nit! Es despedís l'orquestra Monte Carlo, que ha fet ballar als fallers que s'han acostat des de les 4 i les 5 de la vesprada així als peus de les Torres de Serrans, i això significa que la Crida ja està a punt de començar. Recordem qui és Laura Caballero, qui és aquesta persona que serà l'encarregada de convidar a tots a les falles. Laura té 23 anys, és estudiant d'educació infantil i diplomada en fisioteràpia. Ella és de la comissió Carrera de Malilla, ingeniero Joaquín Benjoc. Sa mare va ser la fundadora de la falla i el seu pare és el president. En imatges tenim a Juan Cotino, el vicepresident del Consell de la Generalitat Valenciana, també pujarà a la tribuna d'autoritats, i ahí tenim a les components de l'acord d'honor, que també són importantíssimes dins este acte, perquè elles són les que donen recolzament a les falleres majors. Els vestits que lluïssen l'acord d'honor són els vestits oficials, una tela feta per Rafael Català, pensada per a celebrar el seu 240 aniversari. I la tela es diu Veneto, pertany a l'arxiu històric de l'empresa. Un teixit fet de seda, per a l'ocasió brodada amb fils d'or i de plata. Els fallers estan esperant eixe moment, eixe crit que farà la fallera major Laura Caballero de visquen les falles. Serà d'ací un moment, tots ho saben, i per això estan pendents d'eixa tribuna
d'autoritats situada als peus de les torres. Anem a sentir aquest ambient que es viu a peu de carrer. En aquests moments rebem les imatges de Rita Barberà, l'alcaldessa de València, saludant a tots els valencians que s'han volgut acostar ací a la vora del riu Túria. Ella també estarà al costat de les falleres majors de València en esta nit tan important. Una nit màgica, és el començament de les falles, és el principi de 20 dies de festa fallera i tots tenim moltíssimes ganes. També tenim ahir en imatges la banda municipal de València que interpretarà l'himne de la ciutat una vegada Laura Caballero hagi fet el seu discurs. Clar que sí. Este ha sigut un dia molt intens per a tots els fallers de la ciutat de València i sobretot per a la Cort d'Honor i les falleres majors. El dia ha començat ben pronte. A les 6:30 del matí han anat a visitar la imatge de Santa Bàrbara, una imatge que es troba en l'església de Santo Domingo, una església que és la més antiga de la ciutat de València. Han anat a demanar-li a la Verge, a la imatge de Santa Bàrbara, protecció per a les falles, perquè és la patrona dels pirotècnics. Després se n'han anat a la plaça de l'Ajuntament per començar la primera gran despertar de falles des de 2011. Una despertar en la que han participat totes aquestes persones, les components de la Cort d'Honor, també les falleres majors, que en aquests moments estem veient com saluden a Rita Barberà, l'alcaldessa de València. Tots han disfrutat moltíssim llançant aquests trons de Bach, més de 3.600 caixes de trons de Bach. Després, a les 12, la gran entrada de bandes de música que ha cobert tota la ciutat amb el soroll del pasdoble El Fallero del mestre Serrano. A les 2, la primera gran mascletà també de falles, encara que les oficials, com ja saben, començaran l'1 de març, és a dir, després demà. I amb aquestes imatges que signifiquen que ja està a punt de començar la crida, que anem a punt de començar. Recordem qui és Laura Caballero, qui és aquesta persona que serà l'encarregada de com 23 anys, és estudiant d'educació infantil i diplomada en fisioteràpia. Ella és de la comissió Carrera de Malilla, ingeniero Joaquim Benjoc. Sa mare va ser la fundadora de la falla i el seu pare és el president. En imatges tenim a Juan Cotino, el vicepresident del Consell de la Generalitat Valenciana, també pujarà a la tribuna d'autoritats. I ahí tenim a les components de la Cort d'Honor, que també són importantíssimes dins este acte, perquè elles són les que donen recolzament a les falleres majors. Els vestits que lluïssen la Cort d'Honor són els vestits oficials, una tela feta per Rafael Català, pensada per a celebrar el seu 240 aniversari. I la tela es diu Veneto, pertany a l'arxiu històric de l'empresa. Un teixit fet de seda, per a l'ocasió brodada amb fils d'or i de plata. Els fallers estan esperant eixe moment, eixe crit que farà la fallera major Laura Caballero de Visquen les falles. Serà d'ací un moment, tots ho saben, i per això estan pendents d'eixa tribuna d'autoritats situada als peus de les torres. Una vesprada importantíssima per a ella perquè és la primera vegada que parla directament als fallers, als valencians, als veïns, als visitants. És la primera vegada que mirarà als ulls de tots els valencians i es dirigirà cap a ells per tal de poder convidar-los a disfrutar de les falles. Ja estan pujant poquet a poquet a aquesta llotja d'autoritats, primer les components de la Cort d'Honor i les dones de Serrans vestides de gala amb unes llums increïbles, impressionants, que estan donant junt i estan creant ambient també així a la vora del riu Túria. La crida enguany està d'enhorabona. Per què? Perquè fa 80 anys
que tenim la primera referència històrica de la celebració d'este acte tan tradicional, encara que fa 80 anys, al 1931, era un pregoner a viva veu el que s'encarregava de convidar els veïns a participar de les falles. Així, a les Torres de Serrans, ja fa 54 anys que es celebra, encara que al principi, no sé si vostès se'n recordaran, es feia de cara a la plaça dels Furs. Com cada any venien més i més fallers a disfrutar de la crida, es va tindre que fer en la cara que dona al riu Túria per donar joc a totes les persones, a aquestes 50.000 persones que també enguany, que també esta vesprada estan així per a recolzar els components de la Cort d'Honor i les falleres majors de València. El públic que demana que voten les autoritats, que vote l'alcaldessa de València, Rita Barberà, també les falleres majors, és una petició carinyosa per tal de demostrar la seva estima cap a les màximes autoritats de la ciutat. I Laura, que ja està plorant, és per a ella un dia de molts nervis, de molta intensitat, de fortes emocions. Sempre se preguntem si la fallera major plorarà al fer el seu discurs. Avui ho sabem ben pronte, ha plorat abans de començar a parlar. Això és perquè ella tenia un somni, el seu somni era ser fallera major de la ciutat i avui ja ho va aconseguir en octubre, però avui està veient que és realitat, que està al front de tota la família fallera i que serà cap a ells els que parlarà d'ací a no res. El públic demana que comenci la crida, que comenci a parlar l'alcaldessa de València, Rita Barberà, i ho farà d'un moment a un altre. Nosaltres ens quedarem en silenci per escoltar les seues paraules. Poble valencià, falleres y fallers, en esta mágica nit valenciana y fallera que pregona primavera y porta aromes de flors, proclamem en tota la força dels nostres cors que ja estem en falles. Fallers, des d'ací, des d'estes Torres de Serrans, porta de la ciutat i símbol de la nostra història, cridem a tot el món a que vinga les nostres festes. Per això, fallera major, en la festa i l'alegria i en tota solemnitat vos done la clau de la ciutat i la veu de la tradició per a que convides a veïns i a forasters que vinguen a viure les falles. Valencians, falleres i faller, escoltem a la nostra fallera major. Valencians, valencianes, falleres, fallers, gent de tot el món. L'hivern alena els seus últims sospirs abans de deixar pas a la primavera i anunciant-la arriba la millor festa del món, les falles! La sàtira, la crítica s'apoderaran de València en els propers dies. Per això vos demane que allibereu els vostres sentits,
que el color de l'arfaller besllumen els vostres ulls, que les notes de les nostres bandes de música acoronen els vostres oïts, que l'olor de la pólvora i les flors emboliquen el vostre sentit, que el saborós delit de la nostra gastronomia delecte el vostre paladar i que el contacte estimat d'una abraçada victoriosa i plena de joia vos òmpliga de felicitat. Fallers, falleres, sentiu-vos orgullosos de fer esta festa més gran, però sobretot sentiu-vos orgullosos per entregar-vos en cor i ànima a esta ciutat. Jo, com a fallera major de València, des d'ací, des de les portes dels Serrans, obertes com sempre, vos demane que obrau portes i finestres de bat a bat, deixant que la música, la pólvora i la festa inunde les vostres vides. Vos convide a compartir este patrimoni cultural de la humanitat que són les falles, amb els vostres amics, amb els vostres companys i amb tot aquell que vulgui acostar-se a la nostra ciutat a disfrutar d'esta meravellosa festa oberta al món. Tampoc vull oblidar-me de vosaltres, xiquetes i xiquets, futur i present de la nostra festa. I en nom de Carmen vos vull cridar, apreneu a mirar els nostres monuments i feu-los arribar als vostres amics. Apreneu a disfrutar de tot allò que la festa vos dona i compartiu-lo amb els vostres companys. Valencians, fallers, vos convide a baixar al carrer i a somriure davant de cada ninot, de cada falla, a traspassar les portes dels casals en les dues direccions i a disfrutar de tot allò que els fallers, abnegats treballadors de la nostra festa, artistes, indumentaristes, pirotècnics i músics han preparat amb ganes e il·lusió. Valencians, fallers, vos convide a fer de l'harmonia i la festa les millors virtuts del nostre poble. Viviu València i viviu les falles i que el foc de la cremà s'emporte l'abaltiment i els dimonis que s'envolten a diari. Amunt els cors, amunt els estandards i crideu amb mi. Visca València! I visca les falles! Aplaudiments i ovacions per a la fallera major de València, Laura Caballero Molina. Ens ha convidat a tots a deixar-nos portat pels sentits i per la màgia que envolta les falles. S'han recordat dels xiquets representats en la figura de la fallera major infantil Carmen. Ahí tenim els pares de Carmen Monzonís, Alejandro i Carmen, també els pares de la fallera major Laura, Julián i Maribel, als peus de les Torres de Serrans, aplaudint i plorant al veure les seues xiquetes, les seues filles, dalt, en la tribuna d'autoritats. Laura ha destacat el poder purificador del foc, pilar essencial de les falles, un foc que és renovador, capaç d'endur-se les coses roïnes, de convertir-les en cendra. Un discurs senzill, directe, amb un missatge molt clar. Disfrutem de les falles, de tot el que els envolta i d'eixa festa que és el món de les falles i que en aquests moments fa votar també, com no, a l'alcaldessa de la ciutat i a les falleres majors. Una festa que ha donat començament en este precís moment. L'activitat als casals, la festa als carrers. Laura, ens han convidat a viure les falles amb majúscules i ara anem a sentir l'himne de la ciutat de València.
El cel de la ciutat de València, il·luminat per la pólvora, s'anuncia que ja han començat les falles. Laura Caballero Molina ha estat l'encarregada de donar el tret d'eixida amb moltíssima emoció, amb llàgrimes als ulls. Un any més hem sigut testimonis del tradicional acte de la Crida que dona la benvinguda a la festa. Ara, les components de l'Acord d'Honor i les falleres majors faran una visita a la Basílica per tal de poder mirar-li als ulls a la Verge, a la Mare de Déu dels Desemparats. És la segona de les visites que fan privades per tal de poder-li donar-li les gràcies per tot allò que estan vivint durant estos mesos i per totes les coses que encara tenen per davant per viure. Laura està molt emocionada, no ha parat de plorar en tota la vesprada, menys quan estava dient el discurs, un discurs directe, clar, ple d'emoció. Al seu costat, Carmen Monzonís, sempre en el somriure a la boca, i les 50.000 persones que estan omplint el pont de Serrans i que estan vivint esta vesprada de Crida. A partir d'este moment, la ciutat es transformarà a poc amb els ninots que eixiran al carrer, les mascletaes, l'olor a pólvora, el soroll dels petards. Les falles 2011 ja són una realitat. Esta nit ja podem dir que estem en festes. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Es deixem amb les millors imatges de la Crida.